Hola a tots, molt bon vespre. Comencem avui el tercer chill-out de mites i art de confinament i esperem que sigui l'últim, perquè sembla que tot comença a activar-se i que als museus properament podrem començar a retornar a una activitat en aquesta nova normalitat que ens espera. Molt bon vespre a tothom i molt benvinguts als que ens escolten per primera vegada. Els que ja sou fidels, gràcies per estar sempre a l'altra banda. Recordar que aquesta és una activitat que veníem fent al Museu Balaguer des de fa molt de temps, des de fa gairebé 4 anys, i la fèiem un cop al mes. I en el confinament n'hem fet 3, vam fer una sessió sobre les Amazones, la segona va ser sobre les sirenes, i avui ens ocuparà aquesta important divinitat olímpica que és Atena, que és una de les grans protagonistes d'aquesta tasca civilitzadora en el món grec. Pels que no ens coneixen, el Museu Balaguer, la Biblioteca Museu Balaguer de Vilanova i la Geltrú és aquest edifici. Està situat just al costat de l'estació de Vilanova i està dividit en 2 ales, com el seu propi nom, la secció biblioteca i la secció museu. En el darrer dia, quan parlàvem de les sirenes, vam començar a partir d'una obra de la col·lecció que es troba en el primer pis. I avui, per parlar d'Atena, farem referència a un esgrafiat. Un esgrafiat de l'edifici que està situat just aquí, en aquesta ala, a l'ala dreta, en relació al pòrtic de l'entrada, que després, en el context de l'explicació, el veurem amb molt més detall. Hem agafat per la difusió i per començar aquesta obra de l'estimat Gustav Klimt, del gran artista austríac Gustav Klimt, que representa aquesta divinitat olímpica amb aquest magistral tractament dels daurats, amb aquest casc, que és un dels seus atributs principals, amb aquestes ombres daurades fantàstiques, la égida, que és aquesta mena de pell que anirem veient amb detall, la gorgona a la part del pectoral, que també té aquest efecte de causar por, apotropaic, la llança, i després aquesta petita figureta. En el fons, aquesta obra, que és de molt a finals del segle XIX, just l'any 98, resumeix o destil·la, en principi, els atributs més importants que ens permetran identificar aquesta deessa. En qualsevol diccionari de mitologia o en qualsevol manual de història de l'art o d'història en general, quan trobeu l'entrada de la deessa Atena, us definiran en primer moment la deessa de la guerra, la deessa de la saviesa, la deessa de les arts. Està bé? Ara hem vist els seus atributs, ens ajudaran a identificar-la, però en aquest passeig que comencem ara volia intentar endinsar-nos una mica més. És una divinitat importantíssima i a més forma part de molts mites. Amb la mitja horeta que li dedicarem no ho podem abastar tot, però una mica agafar profunditat en el personatge seria una dels meus objectius. I seguint amb l'obra de Klimt, una de les coses per les quals em fascina aquesta obra d'art és per als ulls que li posa. Són uns ulls d'un to gris, verdós, molt enigmàtics, i és que de fet ja les fonts antigues, ja des d'Homer, la defineixen com glaucopis. A nosaltres el terme glaucopis ens recorda potser a glaucoma, quan tenim aquest problema amb els ulls. Però la traducció s'ha traduït de moltes maneres: ulls bonics, ulls brillants, ulls llampegants, ulls en castellà centelleantes, a vegades s'han traduït com a grisos, com color verd, aquesta descripció d'algú que té uns ulls molt especials. Glaucopis serà un epítet que l'acompanyarà sempre. I de fet, també s'ha dit d'ella que té ulls de mussol. En castellà podeu trobar fins i tot ojizarca, de mochuelo, perquè a més el seu animal, que és un atribut que sempre l'acompanya, fins i tot en les monedes, quan es veia ja aquest mussol, se sabia
que estava relacionat amb que a l'altra cara hi hauria la deessa. Aquí la veiem, com vèiem abans, amb el casc, amb la Ègida i la Gorgona, com està subjectant aquest mussol d'aquí. I fixeu-vos a nivell simbòlic les divinitats que tenen aquests ocells, en el fons hi ha com una analogia amb aquest animal que veu de nit, que pot veure més enllà, que té aquesta visió. I a més, com a au, és com dèiem en el darrer dia, les aus s'eleven i per tant van cap al cel. És molt propi de les divinitats que hi hagi una au que les acompanya. En aquest cas és una au vigilant, una au molt atenta, i això ens ajuda a anar moldejant el personatge. Fixeu-vos que segurament us resultarà familiar que Zeus, que és el seu pare i és el gran déu de l'Olimp, té com a atribut una àliga. Una àliga, imagineu-vos, una de les grans aus que quan es desplega pot medir moltíssim i veu des dels cels, amb moltíssim detall. I en canvi la seva esposa, que és Hera, però no és la mare d'Atena en aquest cas, ja ho veurem després, el seu animal és un paó, que desplega les seves ales i hi ha tota aquesta ostensiositat, per tant ens està parlant d'un altre perfil. Però alhora en els déus els acompanyen sovint aquests animals que els donen aquesta potència en quant a les seves qualitats. Com a déus olímpics, Olimpos vol dir lluminós. Com a déus olímpics sempre s'ha parlat de 12, els que em seguiu des de fa temps ja hem parlat en altres ocasions que 12 també és un número simbòlic, igual que hi ha els 12 treballs d'Hèracles, igual que hi ha les 12 tribus d'Israel, els 12 deixebles de Jesús, els 12 cavallers de la taula rodona, perquè si després contem totes les figures importants, 12 no és una xifra clavada. Però en tot cas, el mont Olimp, conegut, no sé si hi heu estat mai, quan estàs a la ciutat de Tessalònica i arribes al passeig marítim, és una imatge molt atractiva, molt potent, perquè veus el mar i les grans muntanyes. Jo hi vaig anar a l'hivern i es veien així nevades, és una imatge impressionant. Moltes cultures tenen aquestes muntanyes sagrades on els déus habiten en el cim, habiten a la part alta, perquè la muntanya està arrelada a la terra però puja cap al cel, apropa cap a aquests cels on resideixen les humanitats. A la Índia, per exemple, hi ha el Monte Meru o el Potala al Tíbet o el Mont Tabor pels jueus o el Fuji pels japonesos. Us sonaran aquestes muntanyes que estan allotjant aquestes divinitats o aquests esperits que són sagrats per cadascuna de les civilitzacions. Per molt elevada que sigui una muntanya, però, està arrelada a la terra i això és la que fa aquesta connexió, com un eix amb els humans. Doncs en el mapa de Grècia, en aquest cas, no només és una muntanya que ja és alta de per si, sinó que a més, en el mapa del que era la seva geografia estava en el nord. Tot està com aquesta connotació de la part alta. Malgrat els déus per la civilització grega eren immortals, el terme grec és athanatoi, que thanatos, que és la mort, no els veu buscar, són immortals, són nascuts per sempre i a més són eternament, diguem-ne joves, o en tot cas eternament amb una determinada edat, es cristal·litzen amb una determinada edat. Però amb tot es dibuixen al panteó, i potser ho haureu sentit, dues generacions. Zeus, que és el patriarca, és el gran déu de l'Olimp, és el rei de l'Olimp, és de la generació gran, juntament amb Posidó, que l'identifiquem pel trident, aquests atributs que ens permeten poder-los identificar en qualsevol obra d'art, o Hades, que té aquesta forca de dues pues. I en canvi, avui que parlarem d'aquesta deessa, que el casc ens permet identificar-la de seguida, sabem que és ella de seguida per aquest atribut, és del que s'anomena la segona generació, filla de Zeus en aquest cas. L'altre personatge amb casc, com el dia que parlàvem amb les Amazones i en vam fer referència, és Ares, que és el déu de la guerra, però estem parlant de dos tipus de guerra molt diferents. Ell es tracta més d'una gran estratega o aquesta visió més racional. Això és un fresc de Rafael, de l'artista del Renaixement Rafael, a la Vila Farnesina
de Roma, però està en el sostre i he posat només un fragment perquè també en qualsevol lloc on trobeu déus, que molt sovint estan en les voltes i en les parts altes, imitant aquest cel dins de l'edifici, és difícil identificar-los per aquests petits atributs. Per exemple, en aquest cas, Afrodita està aquí amb Eros, o Àrtemis, de les quals els que hem seguit fa tant de temps i ja li vam dedicar una sessió que va ser fantàstica, té la mitja lluna a sobre del cap. Quan passem a l'època romana, aquesta Atenea serà identificada amb un nom que també us sonarà molt, que és Minerva, i que formarà part de la cèlebre tríada capitolina, on hi haurà, fixeu-vos, Minerva amb aquest mussol, Júpiter, que és la versió romana de Zeus amb l'àliga, com hem vist, i Juno, que és l'era que hem vist abans amb el paó amb les ales desplegades. I a partir d'aquí, en qualsevol representació de història de l'art, que molt sovint estaran així en escenaris eteris, ja la podreu identificar amb moltíssima facilitat. Zeus aquí porta, en aquest cas, el feix, i fixeu-vos l'àliga al darrere de nou, i ella, en aquest cas, tan armada com sempre. Aquesta, per exemple, és Demeter amb les espigues i la falç, i aquí hi ha Hermes amb aquests barrets alats amb els quals fa de missatger dels déus. Les al·legories seran també un recurs durant molts segles després i Minerva o Atenea formarà part sovint d'aquestes al·legories. Al final en veurem alguna. En tot cas, aquesta deessa misteriosa, ja des de l'antiguitat, va tenir una presència molt important. Era la filla del gran déu olímpic. Fixeu-vos, a més, aquesta idea de la raó i la civilització, com dèiem al principi. Aquí tenim una peça preciosa que està al Museu Nacional, allà en el Museu de l'Acròpolis, que la veus per primer cop jo crec que impressiona molt perquè té aquesta posició psicològica d'estar precisament pensant en aquest moment del raonament. Sempre la trobarem fàcil d'identificar per aquest aspecte tan de guerrera, perquè no només el casc, sinó també aquest gran escut on hi apareixeran diferents figures que tenen diferents relacions, però tindrà una presència i a nivell de composicions artístiques l'escut amb aquesta circumferència tan gran, tant si està davant o darrere, amb el casc posat o sense posar, són senyals que sempre ens donen el detall per identificar-la en el moment. Les imatges sempre evolucionen, mai són fixes. Per això, en aquest tipus de chill-outs que fem nosaltres, intentem anar veient en diferents moments d'història de l'art com s'ha anat representant i també pots anar esculpint aquesta profunditat del personatge. Fixeu-vos, ara hem fet un salt, això és el segle XVII, amb Lavinia Fontana. Com sempre us dic, intento posar obres d'artistes dones. Aquí, fixeu-vos quina imatge tan diferent, la posa nua, i en aquest cas les armes estan aquí baix. Però en el fons sí que podem veure la seva au, el mussol, i també veiem el seu arbre, que és l'olivera, i ara en parlarem, i també ens ajudarà a anar ampliant aquesta informació al voltant de la deessa. Això és una representació també d'una Atenea molt pensativa que va fer Rembrandt. Fixeu-vos també, com vèiem amb Klimt abans, aquest joc amb els daurats tan magistral. Gombrich sempre deia que quan estem davant d'un retrat de Rembrandt estem com davant d'un ésser humà, no necessita gaire moviment ni gaire pompositat perquè el seu retrat sigui igualment efectiu, malgrat la depuració. Us he posat aquesta que és de Rubens perquè en contraposició a la mateixa època Rubens és un altre tipus d'execució i aquesta serietat i aquest pensament ens recorda aquella primera pensativa que vèiem del món clàssic. I després la trobarem moltíssim en tantíssims llocs públics nobles o il·lustres com ara la Biblioteca Nacional d'Atenes o amb tants, sobretot en època neoclàssica, amb tants altres estaments oficials on ella dona aquesta prestància i també ja després d'època romana aquesta relació amb la pau i amb una civilització estable.
Però ara ens n'anem, efectivament, a la Grècia antiga, al cor del que podríem considerar com la Grècia clàssica, que és l'Acròpolis. En aquests moments del segle V abans de Crist, on hi ha figures com Pèricles, que està portant a terme aquest gran desenvolupament arquitectònic dins de l'Acròpolis. I ella, com a protectora de la ciutat que porta el seu nom, està present en pràcticament tota aquesta muntanya sagrada. De fet, Acròpolis vol dir ciutat alta, polis, no? Les ciutats gregues eren polis, eren com petites ciutats-estat, i Acròpolis és el cim d'aquesta polis, és aquesta part alta. Pensem, per exemple, en la paraula acròbates, no? Que és aquest anar cap amunt. El caràcter sagrat que tenien aquests llocs era precisament per aquest emplaçament natural tan amunt. No és que el temple li donés caràcter sagrat, sinó que el temple es posava precisament en aquest lloc perquè tenia aquest to de sagrat. I l'Acròpolis, molt abans de Pèricles, molt abans, ja en època micènica, havia estat a l'espai, el reducte per a aquests espais de tint espiritual religiós. I com la majoria ja deveu saber, i el dia que vam parlar de les Amazones, aquesta imatge també va sortir perquè les Amazones estaven representades en una part petita d'aquest escut de la deessa, però aquesta Atenea Parthenos, que vol dir Atenea verge, Atenea donzella, estava al centre, a l'interior d'aquest famós Partenó, que avui és una icona que tots tenim a la retina, no? Aquesta icona de la ciutat d'Atenes i de la quintessència del món clàssic, envoltada per aquesta columnada i amb aquesta, com descriuen les fonts, amb aquesta mena d'aigua amb la qual es hauria reflexar. Era una imatge molt alta, de més de 12 metres d'alçada, i en molts llocs llegireu que era crisolefantina, que això vol dir que estava construïda amb or i amb ivori. Els braços i el rostre, és a dir, tot el que es corresponia a la pell, estava fet amb ivori, imitant aquesta blancor que les fonts literàries ens esmenten en relació als déus. Quan els déus arriben, enlluernen, hi ha com una blancor que els envolta. I a més, igual que tenen els ulls clars, són de pell clara. I el cos, tot el peple i tota la construcció corporal estava recoberta d'or. Per tant, era com una mena de tresor de la ciutat, en certa manera. Pausànies, molt de temps després, al segle II després de Crist, ens la defineix com una imatge feta d'ivori i or. Enmig del casc hi porta un esfinx, hi ha tota una decoració al casc, está erguida con peplo hasta los pies y en su pecho tiene insertada la cabeza de la medusa en marfil. Sostiene una victoria de unos 4 codos, una victoria alada. 4 codos es correspon aproximadament a 2 metres i això és el que duia a les mans. Per tant, imagineu-vos la grandària, la dimensió que Fídies va construir per a aquesta divinitat, no? Quin culte o quin homenatge a la divinitat. Porta la llança, hi ha un escut als seus peus i a prop de la llança una serp. Anirem veient també diferents detalls. Doncs fixeu-vos la magnitud i el protagonisme d'aquesta divinitat olímpica. S'han fet moltíssimes reproduccions i en general en el món de les fonts clàssiques els déus ja eren més grans, eren més forts, eren més poderosos. Això també els diferenciava dels mortals. I a vegades en les obres d'art aquest canvi del tamany és el que t'està indicant que és una divinitat. Antigament, és a dir, abans d'aquesta, sí que hi havia hagut figures amb aquests 2 materials crisolefantines, però aquesta mai havia estat tan gran. Aquest ajuntament amb el de Zeus a Olímpia van ser com 2 grans gegants a nivell de reproducció antropomòrfica de les divinitats. És la deessa de la prudència, és la deessa de l'estratègia i està aquí present i el Partenó és la seva llar, Sumorada. El Partenó està construït per acollir aquesta gran encarnació de la divinitat. Us he posat un quadre molt interessant on es veu a Pèricles, que és l'artífex que fa desenvolupar tot això i que li diu a Fídies
que ha de desenvolupar aquest complex programa iconogràfic que veurem, amb Aspàcia, que és una figura que avui no m'entretindré però que és meravellosa, el món de les heteres o hetairai, que estan visitant el taller de Fídies. Fixeu-vos aquí amb aquestes vestides que representa que han construït. Molt breument, només és una imatge de Pèricles i de Fídies, perquè aquests, quan mireu qualsevol llibre, veureu que són dos dels retrats que s'atribueixen amb aquestes figures mítiques del segle V abans de Crist, i amb una vista en alçat d'aquesta acròpolis, veureu que l'accés, si heu estat per aquí pels Propileus, i per poder accedir a la deessa havies de fer tota aquesta via i arribar fins aquí. És a dir, aquesta façana, que és la que et trobes primera, seria com la part posterior. Si això fos una església, aquí estaria l'absis. L'entrada perquè poguéssim veure la deessa era per aquí. Aquí està amb alçat, fixeu-vos la impressió, havies d'anar per aquí al costat i entrar per aquí, com us deia, i en una planta el nom que se li ha quedat, perquè en aquells moments li deien naos o li deien hecatompedon, ve d'aquesta part i té relació al tema de les donzelles verges, de les verges. Per això es parla d'una deessa verge, que en el fons no tindrà parella, no tindrà fills, no tindrà amors, a diferència d'una Afrodita, per exemple. I aquesta Atenea Crisolafantina de Fídies marca un cànon que s'ha repetit fins a la sacietat. Aquesta deessa de la guerra, l'estratègia i la victòria, perquè el fet que porti la victòria vol dir que ella ha guanyat gràcies als seus dons. Potser us sona la victòria de Samotràcia del Louvre, que són una de les highlights del capolavoro del Louvre. I l'Atenea Barbakeion és una de les còpies posteriors, però que una mica està representant el model de Fídies i que sí que s'ha conservat. Al Prado també n'hi ha una, que també és del segle II, fixeu-vos l'esfinx aquí, que es pot veure amb molt de detall, o en trobareu a tot arreu, això ja són còpies romanes, però fixeu-vos com es repeteix aquest cànon que hem vist amb el casc, amb la llança, amb la serp, amb l'ègida, amb la gorgona i a vegades més coberta, no només amb el peple. I aquesta és l'Atenea que tenim al Museu Balaguer, com us deia al principi, pels que no hi heu arribat en el primer moment. Això forma part de la decoració de l'edifici, els esgrafiats dels exteriors que estan entre els pilars, i aquí estem fent una visita perquè, com veureu, potser en el dibuix es veu millor, és una obra de Josep Miravent i Gatell, un artista català que en Balaguer li va fer l'encàrrec per a aquesta decoració, i veieu com és exactament una rèplica d'aquesta Pal·las Atenea de Fídies, i en aquest cas la Victòria està aquí, com surant, portant-li aquesta mena de corona. Nosaltres fem aquestes visites quan fem aquesta relació de la simbologia maçònica, que veieu aquí les eines de treball amb la pedra, però avui no ens entretindrem amb això. I per tant, aquesta Victòria alada, aquí sí que us ho puc ensenyar, com el Klimt, en lloc de posar-li unes ales, fa aquesta creació amb una petita figura completament desplegada, com si fossin unes ales humanes, amb aquest cabell vermell com la deessa, i en lloc d'un ésser alat fa aquest gest per imitar aquesta Nike que la deessa original de Fídies subjectava, però en canvi la resta d'elements sí que són molt similars. El propi Klimt, amb altres decoracions, sí que va posar un ésser alat, en aquest cas no li podem veure el casc, però fixeu-vos en canvi l'escut rodó, com al darrere li fa aquesta mena d'aureola daurada, que li dona aquest reflex diví o aquest reflex especial al darrere. I aquesta també és de Franz von Stuck, que en algun dels nostres chill-outs ha sortit moltíssim, perquè va pintar una Circe fantàstica i altres elements que hem anat veient. Això és també a finals de segle, en aquest cas la zona alemanya, però també reprodueix tots els detalls que hem vist amb una Victòria alada enorme i amb aquests punts de vermell que et fixen la vista, i molt de daurat una altra vegada, també amb aquest ressò de la gran figura de Fídies.
Fixeu-vos que, a diferència de nosaltres, els temples no estaven pensats perquè els fidels entressin dins. Estaven pensats per custodiar la divinitat. Eren el lloc on la divinitat residia o on la divinitat estava, en aquest lloc temple sagrat tancat. Qualsevol mite estava relacionat amb un culte i mite, el ritual hi havia de ser, perquè si no la història o la narració de per si ja no tindria sentit. El ritual comportava una experiència, una vivència per part dels fidels. És un concepte de religiositat diferent del nostre, per això és interessant entretenir-se. En tot cas, en general, els temples custodiaven les figures divines executades amb més o menys festositat i, en general, els altars per fer els sacrificis, tota la part més ritualística, tota la part de la processó que arribava, estaven a l'exterior. Però el cas del Partenó és especial perquè no s'ha trobat un altar al davant. Per tant, malgrat que en aquest dibuix veieu que fan com aquest recorregut i que aquí hi ha diferents animals perquè es feien sacrificis animals en aquests rituals, ara veurem una mica amb més detall el procés. Però en tot cas, la gran festa dedicada a la deessa Atenea, a la ciutat d'Atenes, a la seva ciutat, que és una de les hegemòniques en aquell moment, al segle V abans de Crist, és les anomenades Panatenees, que tenien lloc cada any enmig de l'estiu, però cada 4 anys es feien les grans Panatenees, que encara acollien a molta més gent i tenien molta més desplegament. Estaven molt promogudes, en aquest cas pels governants, per Pèricles, que és el gran estratego, però ja havia estat anteriorment pels anomenats tirans, per altres dirigents anteriors, però la gràcia és que en el fris del Partenó, el Partenó està completament farcit de decoració escultòrica, en el fris del Partenó hi ha la representació d'aquestes grans Panatenees. Per tant, el poble està representat. És com si Fídies hagués deixat cisellada tota la ciutat en moviment. El fris, que en bona part el podreu veure al British, perquè ens entenguem, està per aquí dins. És a dir, tu des de fora només veus fragmentàriament, perquè està a la part interior. El que veus a la part exterior, en el cas de la part frontal, són les decoracions dels timpans i les metopes, que ja vam estar parlant que hi havia diferents 4 eixos diferents temàtics. Però ara parlem d'aquest fris, on la ciutat estava representada, que perquè veieu el dibuix estava aquí dins, però com que li donava tot el tom a l'edifici, hi havia moltíssims personatges. I el poble s'hi podia veure representat, perquè a més Fídies hi va posar moltíssimes anècdotes. Això és el que podem veure en el cas del British, que està col·locat a banda i banda, els 2 grups que vam anar a Londres, un aquest any i l'altre l'any passat, vam poder veure'ls en directe, i això és el que hi ha a l'actual fantàstic museu de l'Acròpolis al costat, amb el Partenó molt a prop. Us he posat també aquest quadre, que el trobo molt bonic, sempre m'ha cridat molt l'atenció, de Sir Lawrence Alma Tadema, que això és de l'entorn prerafaelita, que torna a ser Fídies ensenyant a Pèricles i Aspàsia el progrés d'aquesta obra i també ens ajuda a entendre com estaven pintats, que estem acostumats a veure aquest marbre tan depurat i com hi havia color a tot arreu. Aquesta processó de les Panatenees, que era un ritual importantíssim, ja sortia del barri dels ceràmics, si coneixeu Atenes potser us sonarà, però en tot cas travessava la cèlebre àgora, la gran plaça, i pujava cap a dalt fins a aquesta ciutat alta o Acròpolis. Això també és una gran escultura d'Atenea que veurem després. Com diu Cal Kerenyi, que és un gran estudiós de la religió grega, els cultes de tots els pobles només es poden entendre com a reacció humana cap a la divinitat. Ells en aquest culte estaven intentant aproximar-se a aquesta deessa protectora d'ells, aquesta deessa que estava custodiant la ciutat.
pujaven per la zona dels propileus i, com dèiem abans, es quedaven en aquesta zona d'aquí, on hi ha l'actual, les restes que ens han quedat actualment del famós balcó de les Cariàtides i l'Erecteion. Si veiem aquesta zona, aquesta mateixa zona en una foto aèria, això és el Partenó i això és l'Erecteion. I aquesta foto aèria ens serveix perquè entengueu que en el fons, encara que el Partenó és el que per nosaltres és més important i més vistós i el que és més cèlebre com a icona, antigament, abans, a l'època arcaica, aquesta era una zona més sagrada. I aquí, en aquesta part d'aquí, es poden apreciar les restes del que s'anomena l'antic temple d'Atenea, perquè abans del Partenó ja n'hi havia un altre. Entre d'altres coses, Pèricles comença a endreçar tot això perquè el 480 els perses havien arrasat l'Acròpolis. Avui dia, aquesta és una foto del meu estimat Raül Magí, que el tinc aquí ajudant-me, es pot veure si estàs al davant això i no et pots fer la idea de que si ho veus en alçada, o costa fer-se la idea que si ho veus en alçada, són les restes d'aquest antic temple. Aquest antic temple estava, perquè ens entenguem, aquí. El Partenó quedaria aquí, les Cariàtides estan aquí, quedava aquí. Com diu Heliade, que és el gran historiador de les religions, el mite explica una història sagrada. És un aconteixement que ha tingut lloc en aquell tiempo fabuloso de los comienzos. I per això ells sabien que hi havia com un inici on tot això va començar i les Panatenees van durar moltíssims anys, segles. En aquest antic temple hi havia aquesta altra Atenea, que jo també la trobo un gest molt bonic, és molt anterior, estem parlant del segle VII abans de Crist. Això són les restes del timpà, de l'escultura que decorava la zona del frontó, que volia ensenyar-vos aquest llibre perquè han agafat aquesta divinitat. La meva estimada Muriel, que em va recomanar ja fa temps totes aquestes lectures, han agafat molt encertadament aquesta divinitat com a portada. I per tant, a l'entrada o tota la zona sagrada on s'anava a portar el famós peple, és a dir, tota una tela que durant un any les noies verges, jovenetes, de classes benestants brodaven per la deessa per tal que el dia més important de la celebració de les Panatenees es pogués pujar en processó aquest peple, aquesta gran tela brodada, per entregar-li a la divinitat. Aquí, en aquesta web, que us la recomano, mediterraneoantigo.com, he trobat recreacions molt ben fetes de com podia ser l'Erecteion, que en aquest cas no només hi havia Atenea, hi havia altres figures, però en principi havia d'estar aquí. Fixeu-vos que aquestes Panatenees que tenien lloc cada any pujaven cap aquí i es quedaven en aquesta zona. I us posava primer aquesta imatge perquè ara parlarem de l'Atenea que apareix en aquesta zona d'aquí, que és la primera façana que et trobes, però el passatge que queda aquí representat va tenir lloc en aquesta zona. Per això us posava el mapa perquè us situéssiu. De fet, a les celebracions sempre hi havia festes i hi havia jocs, però no s'ha d'entendre com una cosa lúdica, sinó que per ells formava part d'aquest ritual sagrat. Però us poso aquestes àmfores on trobareu sovint moltes figures Atenea en una banda i després competicions esportives en l'altra, perquè en el cas de les Panatenees, quan es guanyaven els jocs, es donava aquesta àmfora plena d'oli. I ara entendrem el perquè. Per una banda, aquest primer timpà representava aquesta disputa, o agon en el terme grec, que en els orígens va haver-hi entre Posidó, déu del mar amb el trident, i ella per la governança de la ciutat, per quedar-se com a patrons de la ciutat. I Posidó va clavar el trident en aquell lloc de l'Acròpolis que us he ensenyat i va fer sortir aigua. I per la seva banda, Atenea el que va oferir va ser l'olivera. L'olivera de la qual sortirà aquest oli, que és or en el món del Mediterrani, juntament amb el vi i el cereal, aquesta gran tríada del Mediterrani. I ella va guanyar.
I al guanyar ella, la ciutat porta el seu nom i ella és la deessa principal, protectora en tot moment d'aquesta polis que es diu Atenes. L'olivera, avui dia si aneu encara ara a l'Acròpolis, la veureu just aquí sota d'aquesta balconada de les Cariàtides i al costat d'aquestes restes de l'antic temple que us comentava abans. El que ens queda d'aquest primer frontó que parlem és molt poc, això és el que es pot veure al British Museum, això és el que es pot veure al Museu de l'Acròpolis, que té aquests finestrals que et connecten directament amb el Partenó, per això té aquesta gràcia, aquest nou museu. Fixeu-vos que de les poques figures senceres que ens ha quedat és el riu Ilissos, que ens està indicant que aquesta mena de competició entre aquestes dues divinitats va tenir lloc a la zona d'Atenes, a la zona de l'Àtica. I per tant, aquí hi ha una disputa on Atena ja té la victòria, no? Per això és una Atenea que sempre sosté la victòria, i guanya la possessió de la ciutat. La trobareu amb àmfores, no? L'escut i el trident. Aquí l'esquematització d'aquesta olivera, que és el que ella ofereix, aquest cultiu de l'olivera, que si mai aneu a Grècia veureu que és un arbre omnipresent, amb un color de fulles entre verd, gris, platejat, com els ulls que Klimt ens havia pintat, com vèiem en el principi. I després, més endavant, hi ha una altra versió que també parla d'un cavall, no? perquè Posidó també està vinculat amb aquest animal per la seva potència. I ella va oferir l'olivera i va oferir, per exemple, també la brida del cavall, perquè aquesta idea de que la raó està sostenint o està podent subjectar la part irracional o la part descontrolada, no? Aquesta idea de control perquè la ciutat funcioni, perquè el governant, en principi, és el que se li espera. I aquí tenim tots els déus olímpics que estan presenciant aquesta disputa. I ara anirem a l'altra banda, és a dir, el frontó que es correspon a l'entrada principal. Aquesta és una altra esquematització perquè veieu també la dimensió dels humans respecte a aquesta mena d'escultura gegant, no? D'estàtua gegant. També ens l'hem d'imaginar amb colors, i si amb l'altre frontó veiem com una disputa en relació a la governança concreta d'Atenes, aquí estem veient un tema universal, que és el seu naixement. El naixement d'Atenea del cap de Zeus. Perquè Atenea neix del cap del seu pare. És un dels naixements més extraordinaris. Ells són éssers sobrenaturals i ella neix del cap perquè el seu pare prèviament havia engullit a la mare, que és Metis, que és com una altra mena de saber, com una altra mena de prudència i d'astúcia, que l'ha engullit, i quan ella ja està a punt per néixer, li han de tallar el cap perquè ella pugui sortir per dalt. És molt estrany des del punt de vista lògic, però és molt simbòlic alhora. Algú que neix del cap tindrà aquest desplegament racional que ella ens està mostrant en tot moment. En el que queda al British Museum de restes, aquesta part important del naixement no la tenim, però sí que podem veure en les reproduccions que hi ha actualment en el Museu de l'Acròpolis aquesta idea d'arc, no? Allà hi ha Hèlios amb el sol de l'alba, aquí hi ha Selene amb els cavalls ja a la part final del dia. Allò seria Orient, això seria Occident. Per això el primer déu que ens trobem és Dionís, perquè Dionís és sabut que ve d'Orient i per tant el col·loca allà, tot té com la seva situació. Ara ens centrarem en la figura d'Atenea perquè no ens podem aturar amb tot, no? El Partenasol podria ser fruit de moltes sessions, però només volia posar-vos aquest detall perquè Hèlios està com subjectant el carro del sol cap enrere. Els himnes homèrics ens parlen de que quan Atenea neix és un moment on tot s'atura, no? I llavors aquest moment del sol fins i tot té uns instants perquè s'està produint una epifania, que és el naixement d'una divinitat molt important. Aquí, perquè veieu el detall de com les restes de rèpliques que hi ha ara, no? Això ho veus des de baix, està molt alçada, però pots apreciar. I aquí us he fet un zoom en la part central perquè simbòlicament ella ja ha nascut, Hefest, que és el déu de la metal·lúrgia, li ha fet un tall al cap al seu pare i aquí hi ha una Victòria que l'està coronant. Però les fonts ens diuen
que es va empassar a Metis quan estava encinta, i quan va arribar el moment, alguns diuen que Prometeu, alguns diuen que Hefest, que és el déu de la metal·lúrgia, li va partir el cap amb una destral i des de llavors Atenea va saltar amb les armes. I Píndar ens diu que en el moment de saltar va emetre un crit. Per tant, molta ceràmica veureu que fa just aquest relat, que és ella neix petita i ja com en posició de guerra com si estigués cridant. Fixeu-vos el detall aquí, no? Del cap de Zeus. Del cap de Zeus surt una figura petita completament armada. I aquí també. I aquí també. No m'entretinc perquè m'han dit que ja porto 40 minuts i per tant hauria d'anar acabant. Però en canvi la solució que dona Fídies ens permet, després que molts artistes ho facin d'aquesta manera més simbòlica. La divinitat surt del cap i aquí tenim Hefest amb la destral. I com tots estan en un moment d'aturar-se perquè estan veient aquest naixement tan extraordinari. O amb escultura. Fixeu-vos com aquest gest de trepitjar-li el cap i ella surt armada amb aquest suposat crit. Això és una obra, però també aquesta idea simbòlica, no? De la raó. Quan a vegades tenim una idea o tenim una solució, és com se'ns il·lumina. Per tant, la zona del cap té aquesta simbologia també. La que us ensenyava abans, que estava a l'exterior, era l'Atenea Promachos, era de bronze, també tenia 9 metres d'alçada i segons Pausànies es podia veure des del Capsunion. Si heu estat mai a Grècia, el Capsunion està una mica lluny, però aquesta era la situació, com us deia, en aquesta part on antigament ja era el lloc sagrat i on l'olivera d'Atenea encara es conserva i la marca del trident de Posidó també. Aquí estava aquesta Atenea Promachos imponent que es podia també veure des de molt lluny. A vegades l'Atenea Promachos com a Atenea guerrera està representada així, que ens recorda més aquestes posicions d'un Zeus o d'un Posidó. I després, aniré ràpid, ella ajuda molts herois, ella dona aquesta sang freda i aquesta il·luminació i aquesta protecció a molts herois. Així com veiem que Àrtemis estava envoltada de nimfes en femení, ella està envoltada sempre de personatges masculins. Un és Perseu, gràcies al qual tindrà aquesta medusa perquè Perseu és el que li talla el cap i a partir d'aquí portarà la medusa al pit. L'altre és Aquil·les, per exemple, en el principi de la Ilíada, que té aquesta energia i aquesta fúria, la famosa còlera d'Aquil·les i vol matar Agamèmnon i ell la subjecta, aquesta idea de subjectar perquè la part racional no et faci actuar d'una manera precipitada. També amb Ulisses, constantment a l'Odissea apareixerà, fixeu-vos aquí com la pinten amb aquest blanc tan enlluernador també, i altres herois, ara no m'hi extendré. I després, en aquesta faceta de protectora de les arts, de la tècne, no és només les arts sinó la destresa per executar la tècnica, aquesta qualitat. Ella és la que inspira artesans que poden fer obres d'aquest estil, com per exemple el famós cavall de Troia que han de retorçar les fustes, que ara he trobat aquesta broma, perquè avui dia no us podeu imaginar tot el que hi ha per internet. I aquí també està aixoplugant aquest artesà que està fent aquest cavall simbòlicament. Ella també és la patrona pels ceramistes. Els ceramistes quan han de coure li preguen a Atenea, o una nau com la dels argonautes, o a les filadores, les famoses hilanderes de Velázquez. Aquí hi ha al darrere el famós mite d'Aracne, que ara no m'extendré, però ella també, amb tot aquest sector, fins i tot molt posteriorment, era una deessa de referència. Ella es feia càrrec de totes les arts, excepte les que tinguessin a veure amb el metall, que formaven part, com dèiem abans, del territori d'Hefest. Ara no m'extendré en l'episodi d'Hefest, perquè ja és molt tard, d'Hefest i Erictoni, però sí dir-vos per acabar, perquè són artistes molt importants, que després ha format part de moltíssimes al·legories. Per exemple, Botticelli pinta Atenea Pallade en italià, Atenea amb el centaure, centaure amb aquesta libido refermada, aquesta idea de la part incontrolable, com ella, fixeu-vos altre cop el gest
d'agafar-lo pel cap perquè controla, amb la raó, amb la prudència, amb la templança, i és una figura femenina molt Botticelli quan vam estar veient les seves Venus. O Mantegna encara en el Quattrocento com Atenea fa sortir els vicis del jardí de les virtuts, fixeu-vos l'al·legoria fins on ha anat derivant. O Rubens que Atenea està espantant a Mart, que és el de la guerra violenta, perquè ens entenguem, el de l'acció en combat, i gràcies a que ella l'espanta, la pau dona fruits, és a dir, la pau aporta aquesta prosperitat. O quan també, després d'època romana, s'assimila el tema de la llei. I acabo amb aquesta idea de que la religió grega no ha hecho humana la deidad, sino que ha visto divinamente la esencia del hombre, i per això us he posat l'Atenea Lèmnia, que també estava a l'Acròpolis, però en aquest cas no porta casc i la trobo de molta qualitat, molt sutil, per dir-vos que efectivament és una divinitat que no va tenir amors, com Venus, que va ser de la ciutat i no del món salvatge, com Àrtemis, que no va ser mare, com Dèmeter, que va ser filla del pare i no va ser com Persèfone, filla de la mare, que no es va distreure i es va centrar i va aconseguir moltíssimes victòries. Els grecs no tenien com nosaltres dogmes ni llibres sagrats, per tant no era tant una qüestió de tenir fe, sinó d'invocar el poder d'un personatge d'aquest estil en els moments en què era necessari. Els artesans per coure el fang i els estrategues o els habitants de la ciutat per ser protegits o per tenir la lucidesa per poder avançar. En determinats moments de la vida, això també ho necessitem, no? Per assolir determinades fites, no distreure'ns amb floritures i poder enfocar, i poder tenir estratègia, templança. I en aquests moments actualment que tot està com està, jo crec que tots necessitaríem bons governants en aquest sentit, de no deixar-nos anar per les emocions, ara que per fi podrem sortir, no deixar-nos anar per les passions, intentar fer-ho amb ordre, amb lucidesa, amb prudència i poder aconseguir, en aquest cas, la victòria de que el coronavirus no ens afecti més del que sigui necessari i puguem tornar a una normalitat sana. Per tant, espero que la invoquin i puguem acabar tenint la victòria a les nostres mans. Moltes gràcies.